Vaig néixer a València i jo he estat 8 anys fora. He estat a Berlín 2 anys, a Sant Paulo 2 anys, a Austràlia 2 anys, a Barcelona, i m'havia de decidir per una ciutat i crec que València té totes les possibilitats o les millors condicions per viure. Soc David Senar i soc inventor i treballo a València en un projecte que es diu Senati Bikes, i la idea d'aquest projecte és inventar noves solucions en productes i serveis per disminuir la pol·lució, el tràfic i la contaminació de la ciutat i que la gent pagui menys per moure's. Nosaltres volem ser la innovació i l'I+D de la mobilitat turística. On podem treballar en la mobilitat? En un sector que funciona. Quin és? El turisme. Mobilitat per turisme. Comencem així, però la idea bàsica i el cor que tenim és de millorar la mobilitat de la ciutat. Hem desenvolupat amb amics de Berlín un tricicle, que és un tricicle de càrrega que té unes característiques especials que no existeixen en cap altre vehicle de càrrega, que facilita que la gent no utilitzi el cotxe i utilitzi aquest desenvolupament. Crec que València té un potencial brutal perquè allà on està la major crisi i la major dificultat és on surten les millors idees. I vaig pensar que era el lloc ideal per això. Té tot el que una ciutat pot voler a nivell cultural, encara queda a desenvolupar, i a més té la natura al costat. Té l'Albufera i l'Horta Nord, i tu pots moure't per València amb molta facilitat. I amb el riu que tenim, que es pot anar en bicicleta, caminant, i tens un parc que és un oxigen per la ciutat, jo veig València com una ciutat espectacular per a viure i per desenvolupar. Hem de canviar. Jo és que no crec. És que estem al camí que toca. Estem al camí que vosaltres esteu així fent un projecte per millorar València d'una manera audiovisual amb aquests temes. Jo estic fent això. Hi ha moltes empreses ara que estan venint a invertir a València. Crec que el que faltava era moure's. Des de no... Ai, que el govern, ai, que no sé què... Deixar de queixar-nos. Anem a fer alguna cosa. Que no tinc diners? Però no tinc diners. Que no tinc res? Doncs no tenim res. Però no res, anem a fer alguna cosa. I jo estic veient aquest canvi i aleshores pense que el que li faltava a València ja ho té. I ara falta fer-ho. I així estem. Perfecte.